Estem començant a preparar tot el tema del correfoc. Doncs mira, ara estem començant a muntar l'espectacle de pirotècnia per l'inici del correfoc com cada any i ara començarem a muntar el campanar, els companys estan posant les cascades aquí a la plaça de la Vila i després també muntarem totes les cascades a la plaça de l'Estació per l'encesa final del correfoc d'aquesta nit. Empalmant les cascades, empalmem el tupit l'un amb l'altre i així les cascades queden comunicades i s'encenen totes a la vegada i queda un efecte a la mar de cuco. Primer hi ha unes cascades que són verticals i horitzontals que posen tota la plaça. I s'ha de fixar bé perquè el tupit, quan s'encén, es belluga molt. I després hi ha dos coets que pugen dels plataners des del fons de l'Ajuntament fins a dalt del campanar i és el que encén el campanar. Un any se'ns va córrer encendre el campanar en vermell i això ha anat evolucionant. Un any es va encendre en vermell, l'altre any ens van posar tota una sèrie de pirotècnia a les finestres i això va anar evolucionant fins que un any fins i tot s'ha arribat a fer un espectacle de teatre. Aquest any es torna a la tradició antiga que només hi haurà l'encesa del campanar i ja està. Llavors, durant els anys, i a mesura que es va incorporant diferent gent a la colla, doncs això, en funció de les decisions que anem prenent, va canviant, però el que sí que hem mantingut sempre com a símbol és l'encesa del campanar. És que és un símbol de Sant Feliu. No podem estar sense l'encesa del campanar. L'espectacle és una cosa diferent, és un afegit, però l'encesa del campanar s'ha de lluitar per no perdre-ho. La gràcia que té tot el muntatge és que quan fas l'encesa i veus que tot funciona correctament, i sobretot quan veus a la gent que mira així embadalida, dius, mira, avui ho hem fet bé.